Carlet ha acollit la quarta edició de la Mostra Turístico-Comercial de la Ribera amb 40 expositors que mostraven els diversos productes que ofereixen els comerços, serveis i indústries de les comarques de la Ribera Alta i Baixa. Una fira que enguany es junta amb el Mercat de la Terra de la Ribera del Xúquer, aumentat el atractivo para los visitantes. Como esta feria se está consolidando bastante bien junto con la feria que se hacía en Carlet y se hace todos los años, esperamos una amplia asistencia, porque ya coincide también con las fiestas de Carlet, ¿no? Entonces, como ha tenido una repercusión comarcal, esperamos este año doblar la asistencia habitual que ya había en la feria de Carlet. D'esta manera naix el Mercat de la Terra per a ser un aparador dels productes agrícoles de proximitat de la comarca, destacant el valor del gènere local, la producció ecològica i el comerç just. Fira per la que es vol apostar des del consistori. En lloc de que sigui anual, fer-la cada mes a mes. El que passa que també és un projecte massa ambiciós. Poquet a poquet anirem treballant en ell per a veure si podem fer aquest objectiu, materialitzar-lo, fer-lo realitat, i esperem poder aconseguir-ho finalment i que la gent pugui agrair-ho i pugui participar d'aquest tipus de mercat de la terra. L'èxit de la fira no només és bo per al comerç local, sinó que ajuda a augmentar l'interès turístic no només en els veïns de Carlet, sinó en poblacions limítrofs que poden apropar-se a visitar el poble a més del mercat. La Diputació té clar que les fires són un atractiu turístic per a la gent del mateix poble i dels pobles del voltant. Per tant, nosaltres col·laborem sempre en l'Associació de Fedalcis com en els pobles que fan de la seva fira un atractiu o una crida al turisme per a que els visiten, per a que coneguen els seus productes i també per a que coneguen els seus pobles. Per a nosaltres és molt important que aquesta crida o aquesta vinguda també reporte la visita a parts del poble que són desconegudes, que la gent no vinga així i se quede només en la fira, sinó que conega el poble i els seus atractius. En paral·lel al mercat es feren diverses activitats a l'aire lliure i de manera gratuïta, com tallers artesans, actuacions musicals, xerrades culturals i activitats per als més menuts.